Hola, em dic Xavi Ruiz i llegiré el Salm 46. Per al director, per als fills de Coré, el to de l'amot, càntic. Déu és el nostre refugi i la nostra força, l'auxili molt ben trobat en les tribulacions. Per això no tindrem por, encara que la terra s'alteri i les muntanyes trontollin en el cor dels mars, malgrat que les aigües bramulin, escumegin i al seu embat tremolin les muntanyes. Els braçals del riu alegren la ciutat de Déu, el lloc sant dels tabernacles de l'Altíssim. Déu hi és al mig, no serà moguda. Déu l'ajuda en aparèixer l'alba. Les nacions bramulen, els regnes s'alteren, els fa escoltar la seva veu, la terra es fon. Javé dels exèrcits és amb nosaltres, el Déu de Jacob és la nostra fortalesa. Veniu, mireu les obres de Javé, quines devastacions decreta la terra. Fa cessar les guerres fins a l'extrem de la terra, trenca l'arc i parteix la llança, crema amb foc els carros. Rendiu-vos i sapigueu que jo sóc Déu. Seré exalçat entre les nacions, seré exalçat en la terra. Javé dels exèrcits és amb nosaltres. El Déu de Jacob és el nostre refugi.